Un col·locat a pila de 8 amb Fort Remenilles dels Castellers de Vilafranca no volen marxar de Vilanova sense fer el que s'havien proposat, és a dir, intentar dos games extres per primer cop a la història dels verds aquí a Vilanova. Serà la primera vegada que es pot veure el pila de 8 a Vilanova, almenys a l'època moderna dels castells, aquelles èpoques dels anys 1800, potser alguna vegada s'ha fet el pila de 8 aquí, aquest pilar de 9 pisos, com es considera antigament, però no hi ha notícies d'aquest pilar vilanoví. Per tant, els verds amb dos games extres, avui ha descarregat la torre d'on Fort Remenilles i ara es disposa a fer el mateix amb el pilar de 8. Serà el segon cop aquest any que veurem el pilar de 8. El 3 de juliol el van carregar els Minyons de Terrassa i avui el portaran a plaça els Castellers de Vilafranca. Recordeu, 5 de descarregats de la temporada passada. Aquest any l'estrenen, avancen l'estrena que l'any passat van fer. Pilar de 8 del Catllà, aquell pilar del mes d'agost, descarregat en ronda pilanera. Un pilar nocturn, com avui a Vilanova. S'està fent fosc a Vilanova, no és perquè s'està fent de nit, sinó perquè, a més, el cel s'està tapant de manera perillosa. Núvols ben foscos sobre Vilanova. Es col·loca ja el terç del pilar. L'home del davant ajudant-lo. Fins aquí estructura com si es tractés d'una torre. Comença a pujar el folre per tal que puguin anar pujant també la part central de les manilles. Finalment, bon peu per encabir aquest pilar de 8. Silenci a la plaça de la Vila de Vilanova amb aquest intent de castell de gama extra. L'agulla de les manilles que es col·loca. Comencen a pujar de les crosses, comencen a pujar les mans altes d'aquest pilar de 8. Moment important dels Castellers de Vilafranca, que a l'assaig van dir que a Vilanova es farien els tres castells de 9 i el pilar de 8, i malgrat la pluja, malgrat la tardança, malgrat que l'actuació ha començat més tard, malgrat que es podia fins i tot fer que no hi haguessin tantes camises als verdes, els verds compleixen programa i porten a plaça el pilar de 8 amb Fort Remenilles. Es col·loca ràpidament el quart del pilar. Aquest pilar que aquest any no acaba d'estar tan fi com altres anys, però això sí, és efectiu. Aquest any s'han descarregat tots els pilans que s'han portat a plaça. No així els pilans dels 4 amb l'agulla. Però en aquest cas, el pilar de 6 i el pilar de 7 s'han descarregat tots. 3 pilans de 6 i 6 pilans de 7. Es col·loca ja el quint del pilar. Les manilles ja ben col·locades. Ara el quart ja no ha fet grans rectificacions. Quint col·locat. Veurem si el donen per bo. Donen l'ordre perquè pugi el sisè. Per tant, atenció, intent vàlid de pilar de 8 amb Fort Remenilles dels Castellers de Vilafranca. Moment important a Vilanova. Primer intent de pilar de 8 dels Castellers de Vilafranca d'aquesta temporada. Primer intent de pilar de 8 a Vilanova, la Geltrú. Sisè col·locada. Comença a pujar ja l'aixecada del pilar. L'enxaneta esperant. El quart un pèl endavant perquè el quint pugui seure una mica. I va haver les manilles sense fer grans rectificacions. Aixecador col·locat, l'enxaneta remuntant el quint. Vinga, l'enxaneta ja remuntant el sisè. Arriba un moment important, ja està per sobre el sisè. Arriba l'hora de fer la motxilla. Atenció als Castellers de Vilafranca. Enxaneta ja col·locant-se, genoll, mà, peu, peu, pilar de 8 amb Fort Remenilles carregat. Comença la baixada. El pilar està bé, el pilar està bé. De moment no pateixen les manilles. El quint abocat cap endavant, el quart endavant, el quint enrere, el van dominant, surt l'aixecador, ja el tenen, ja el tenen, ja el tenim aquí també aquesta temporada, pilar de 8, amb Fort Remenilles que acaben de descarregar els Castellers de Vilafranca. Acaben de repetir aquella magnífica jornada del Catllà de la temporada passada i acaben de descarregar un molt, molt que bo, bo, bo pilar de 8, magnífic pilar de 8 descarregat, primer de l'any, el primer dels verds, el primer que descarrega una colla castellera després del pilar de 8 carregat dels Minyons per la seva festa major. Ja tenim aquí la millor actuació de la temporada, el tercer gama extra de l'any dels verds, la torre de 9 de Mataró, la torre de 9 de Vilanova i aquest pilar de 8 també de Vilanova. Gran actuació dels verds, 3 de 9 en folre, torre de 9 en Fort Remenilles, 4 de 9 en folre, pilar de 8 en Fort Remenilles descarregat dels verds. Ja tornen a ser els líders del món casteller gràcies a la seva magnífica jornada aquí a Vilanova. Força contents els vilanovins, acaben de veure per primer cop a la seva història dos castells de gama extra a la seva festa major.